El conseller de Governació, Serafín Castellano, ha estat enviat a la Pobla per part de la Generalitat dins la campanya Responem. L'alcaldessa, els regidors i representants de les associacions de la localitat l'han rebut al Saló de Plens. Es tracta d'una iniciativa per explicar les mesures d'ajust preses pel govern autonòmic. Explicar totes les medides que el govern està fent per a poder eixir quant antes de la crisi econòmica, que no van afectar els servicis públics de la població, ni a sanitat, ni a educació, ni a polítiques socials en quant a la qualitat i en quant al servici, en quant a les prestacions que se presten, ni en quant al seu caràcter públic, gratuït i universal, però que evidentment és una situació que tenim tots que apretar-se el cinturó per eixir. Jo crec que els polítics han d'estar a les dures i a les maures, i en aquest cas, que són situacions complicades des del punt de vista econòmic i de l'ocupació, tenim que donar la cara i anem a anar als 350 pobles de més de 1.000 habitants que té tota la comunitat per explicar quines són aquestes mesures. Unes explicacions que s'han donat davant unes 75 persones que representen a les agrupacions locals, però també davant de molts veïns i regidors del consistori. Castellano ha exposat les mesures adoptades pel Consell en matèria econòmica i on s'han explicat tots els ajustos. Tots els alts càrrecs de la Generalitat, els secretaris autonòmics, els secretaris, els directors generals, explicar de primera mà a tots els ciutadans. La campanya Responem que porta en marxa el govern autonòmic està desplaçant alts càrrecs als municipis per contestar a les preguntes sobre com afectaran les reduccions de pressupost. Per això el públic assistent ha pogut fer les seues. La sanitat, les pensions i sobretot el que fa referència a l'educació amb beques i transport han centrat bona part de les preocupacions dels veïns. També conèixer quines són les estratègies per incentivar l'ocupació. L'alcaldessa de la Pobla agraïa aquesta resposta directa des del Consell a les inquietuds dels veïns. Jo crec que el balanç ha sigut positiu perquè tots els que estàvem així, una representació de la societat civil de la Pobla, ha pogut escoltar de primera mà quins són els plans que té la conselleria i ara podrà valorar en bé o en mal, com consideri oportú, per supost, què és el que se va fer i quines repercussions va tindre. Jo crec que és una medida molt valenta per part del Consell i sobretot que jo crec que n'hi ha que estar a les dures i a les madures. Quan toca vindre a inaugurar està molt bé, però quan se fan un altre tipus de polítiques, com en aquest cas ajustos que són necessaris per la situació econòmica i per la crisi que estem passant, també és important que els polítics que estan a un altre nivell vinguin a contar-nos en primera persona què és el que van a fer, com ho van a fer i per què s'agarren aquestes mesures. La campanya Responem es fa per 350 pobles de Castelló, València i Alacant fins el 31 de maig i amb ella la Generalitat vol explicar de primera mà la seva política econòmica.